Hola, com esteu? Com va tot? Nosaltres continuem amb John Stuart Mill. De fet, avui farem la darrera sessió sobre l'utilitarisme i el que ens restarà per fer serà explicar una mica aquell text tan famós d'aquell llibre de l'any 1859 que es diu Sobre la llibertat. Dedicarem-nos l'últim vídeo a parlar d'aquesta obra i a parlar de la concepció que defensa Mill sobre la llibertat. Bé, havíem estat parlant en el darrer vídeo de l'utilitarisme de les regles de Mill, no? És a dir, de quina manera es diferencia l'utilitarisme de l'acte de Bentham, no? Que en el cas de Bentham doncs, es valora la utilitat de l'acte i les seves conseqüències, i en el cas de Mill sobretot el que es valora és com s'ajusta aquest acte a una regla que considerem que promociona la major felicitat per al major nombre de persones. Per acabar aquesta part de Mill, de l'utilitarisme, parlarem de l'oposició a l'individualisme, dels sentiments morals i acabarem parlant de la seva noció de justícia. Pel que fa al primer punt, l'oposició a l'individualisme, diríem que hi ha en el llibre L'utilitarisme una oposició a un cert individualisme que s'havia donat a la primera època, i aquest individualisme només es corregia per l'apel·lació a la major felicitat per al major nombre, i també al mateix temps una valoració màxima de l'individu davant l'Estat i davant el despotisme del costum. És a dir, veurem sobre la llibertat de fet una concepció del liberalisme clàssic, no? Segons la qual doncs, l'individu d'alguna manera doncs, ha de poder ser lliure, exercir la seva llibertat davant de l'autoritat de l'Estat, no? I davant també del despotisme del costum, dels hàbits, d'allò que hem fet sempre, de la tradició, etc. Però Mill no concep l'individu de manera estàtica, com un simple subjecte de satisfacció i plaer, com podria defensar Epicur, no? Des d'aquella concepció de l'hedonisme individualista, sinó que parla de l'individu de manera dinàmica, en procés de perfeccionament, cridat a realitzar totes les seves capacitats fins a arribar a l'excel·lència. El seu objectiu és que l'ésser humà arribi a l'excel·lència. Per això, d'alguna manera, és un work in progress, no? És a dir, l'ésser humà està contínuament perfeccionant-se, lluitant per ser millor, i aquí té molt a veure doncs, aquella concepció qualitativa de la utilitat, no? És a dir, el fet que hi ha plaers intel·lectuals que són superiors als plaers sensuals o sensorials, i que aquell que coneix tots dos plaers doncs, és el que pot opinar i el que pot valorar, doncs, adonant-se que, òbviament, són millors aquests plaers intel·lectuals que els plaers sensorials. Aquest individualisme també suposa una altra forma que es produeix normalment en les democràcies quan els ciutadans es desentenen dels afers públics tancant-se en la seva privada, en la seva esfera privada o en la seva vida privada. Està clar que no és un individualisme acceptable, no? Aquell que passa dels afers públics o que no vol tenir res a veure amb el que succeeix des del punt de vista polític, sinó que si volem millorar la convivència, si volem millorar la societat, està clar que hem d'intentar canviar les lleis, i això és el que va intentar fer John Stuart Mill. Parlem ara ja dels sentiments morals. En l'utilitarisme de Mill s'inclouen els sentiments morals, que eren exclosos precisament per Bentham, ja que la seva moral era una moral de les meres conseqüències, basades en les conseqüències dels actes. Mill considera que els sentiments morals són anteriors a l'interès particular. No és simplement el plaer, sinó el progrés de l'esperit humà, és a dir, aquest desig de progressar o l'objectiu de progressar, allò que lliga l'individu amb la resta dels humans. Per això hi ha una distinció entre la satisfacció pròpia, el que seria la meva satisfacció individual, i la felicitat, que té molt a veure, repeteixo, amb aquella felicitat del màxim nombre. Els sentiments morals, per exemple, la generositat, la noblesa d'esperit, la honradesa, la bellesa de caràcter, de ser bona persona, no són naturals, sinó associacions morals. O dit d'una altra manera, rectifiquem. Sí que són naturals, però són adquirits. D'alguna manera podríem dir que tothom els adquireix, no? És a dir, aquests sentiments morals que fa que jo doncs, em posi en el lloc de l'altre, no? Quan l'altre ho passa bé, però també em posi en el lloc de l'altre quan l'altre pateix. La cooperació fa dels interessos dels altres els meus propis. És a dir, és molt millor cooperar que competir, no? Perquè cooperant converteixo els interessos dels altres també en els meus interessos, i vetllo no només pels meus interessos, sinó també pels interessos col·lectius. Ja en l'estat relativament primitiu de progrés en què vivim, l'individu tendeix a sentir com a necessària
l'harmonia dels seus sentiments i objectius amb els del proïsme, amb els de l'altra persona. Això és el que s'anomena sentiment d'humanitat o simpatia. Aquest sentiment d'humanitat o simpatia és un concepte del qual ja havia parlat David Hume, i Hume ens havia explicat aquest sentiment de simpatia d'una manera molt semblant a com nosaltres concebem l'empatia. És el fet de posar-te en el lloc de l'altre, gaudint amb la seva alegria, però també patint amb el seu dolor. En certa manera, amb aquesta compassió respecte a l'altre. Aquest sentiment d'humanitat és un sentiment autònom i espontani. I ens ho expressa Mill amb el text que ara llegiré del capítol 3 de l'utilitarisme, fragment número 41. La base d'aquest poderós sentiment natural existeix, i és aquesta la que, un cop reconeguda la felicitat general com l'estàndard ètic, és a dir, la màxima felicitat per al major nombre de persones, constitueix la força de la moral utilitarista. Aquest sòlid fonament són els sentiments socials de la humanitat. Concepte important. El desig de viure en unitat amb els nostres semblants, que ja és per si un principi poderós de la naturalesa humana. I afortunadament, un d'aquells que tendeixen a enfortir-se amb les influències que fan avançar la civilització, fins i tot sense inculcar-los expressament. Per això, quan parlem de sentiments socials de la humanitat, el que volem dir és el desig de viure en unitat amb els altres i el desig d'entendre el que li passa als altres i el desig també de ser solidaris amb els altres. Per tant, diríem que aquest sentiment social seria un sentiment de solidaritat amb l'altra persona i amb les altres persones. Aquesta convicció, diu Mill, és l'ascensió última de la moral de la major felicitat, fet que explica que els humans puguin obrar sense buscar la felicitat. És a dir, hi ha gent que actua no pensant en la pròpia felicitat, sinó que actua pensant en la felicitat dels altres. El 90% actua així involuntàriament, però també per decisió pròpia, i l'heroi o el màrtir ho fan per alguna cosa que aprecien més que la pròpia felicitat. És a dir, l'heroi, el màrtir, el sant, la persona que contribueix per ajudar els altres, els sanitaris que ajuden perquè la gent no mori per Covid-19, o quan parlem de la gent que participa en una ONG, allò que fan, ho fan per alguna cosa que aprecien més que la pròpia felicitat. I aquest element ha de ser la felicitat dels altres. Per això diríem que hi ha gent que sacrifica la pròpia felicitat per la felicitat aliena. Clar, llavors, la pregunta que ens hauríem de formular respecte a la teoria de Kant del deure moral, diu: no és però superior moralment aquell que obra pel deure kantià o religiós, amb independència de qualsevol circumstància o dels seus propis sentiments? El que ha de respondre a Mill aquesta moral kantiana és que, en definitiva, aquell que vol obrar pel deure només és mogut a l'acció pel sentiment del deure. És a dir, el deure de Kant, que tanta energia havia fet gastar Kant amb la crítica de la raó pràctica i la fonamentació de la metafísica dels costums, dient que actuàvem per deure, perquè no hi ha una finalitat de la nostra acció, sinó que el que fem ho fem perquè ho hem de fer, perquè és el nostre deure. En el cas de Mill, ell ho interpretaria com el sentiment del deure. És a dir, el deure també seria un sentiment. Per això, Mill diria que aquest concepte de deure clarament s'identifica amb el sentiment. I per acabar, l'últim punt, parlem de la noció de justícia, molt ràpidament. Algú podria dir que l'utilitarisme es podria acusar d'immoral, perquè es despreocupa de la justícia, perquè no parla de la justícia, perquè seria una cosa totalment diferent de la utilitat. I fins i tot oposat a tota forma de conveniència o tota forma de felicitat. Però, diu Mill, la justícia també és un sentiment. Conté el natural sentiment de venjança moralitzat. És a dir, la justícia és com la venjança de la societat davant d'un desequilibri que s'ha produït. Per què? Perquè allò ha afectat el bé social, ha afectat el bé col·lectiu. És, part de la utilitat, però més important i inviolable que cap altra. És per això que les desigualtats socials, que han deixat de ser considerades convenients, no es veuen com a inconvenients, sinó clarament com a injustes, en la mesura en què aquestes desigualtats socials tenen a veure amb una manca de felicitat de la resta de la gent, amb una manca de felicitat del major nombre de persones. I si hi ha desigualtats socials, clarament s'han de considerar injustes. Té molt a veure amb una injustícia, amb un desequilibri que s'ha produït. Quina és la solució que proposa Mill per a la societat a nivell moral?
Doncs és una solució jurídica i educativa. Primer, jurídica, per què? Perquè haurem d'arribar a unes lleis, a unes disposicions legals, per tant, a fer lleis, a legislar, per crear les condicions en què puguin harmonitzar-se la felicitat de cadascú amb l'interès comú. Això hauria de ser la política, no? És a dir, l'harmonia dels interessos. Les decisions que pren el polític afecten a tothom. I per tant, doncs, el polític ha de vetllar per diferents interessos. No ha de governar només pels que l'han votat, sinó que ha de governar per tothom. I per tant, per satisfer, òbviament, aquests interessos col·lectius. Ja us hem dit que cal, per tant, crear noves lleis per poder harmonitzar la felicitat individual amb la felicitat col·lectiva amb l'interès comú. I l'educació i l'opinió pública hauran de crear un lligam entre la felicitat individual i la felicitat de tothom. Per això, creant les condicions per a la consecució dels interessos permanents de l'ésser humà com a ens progressiu. És a dir, satisfer els diferents interessos de la humanitat com a ésser que vol perfeccionar-se i que vol arribar a l'excel·lència. Aquest és l'objectiu. Precisament aquest tema de l'educació serà un tema present també sobre la llibertat. Mill el que vol és millorar la humanitat i l'educació és una de les eines més importants per aconseguir-ho.